Bon vespre, és divendres 11 de novembre. Tot i la retirada dels sindicats majoritaris, aquest divendres ha estat marcat per una nova jornada de vaga a Renfe convocada per CGT. Els serveis mínims han garantit 2 de cada 3 trens en hora punta, mentre que la resta del dia els usuaris només han vist passar 1 de cada 3 trens. Les afectacions han estat menors que el dilluns passat, quan va haver-hi retards i aglomeracions. La llum, la màgia i la il·lusió seran de nou protagonistes a Sabadell després de 2 Nadals marcats per la pandèmia. La ciutat viurà intensament les festes amb un programa ple de propostes per a tota la família que es va presentar aquest dimecres en un acte al Teatre Principal organitzat per l'Ajuntament de Sabadell i amb col·laboració de Televisió Sabadell Vallès. En esports, el Centre d'Esports Sabadell s'ha exercitat amb normalitat aquest divendres a Sant Oleguer, després de la suspensió dels 2 partits que havia de disputar aquesta setmana per l'aturada de la Copa del Rei. Armando Corbalán s'ha entrenat al marge per molèsties musculars. Els jugadors tocats tindran l'oportunitat de recuperar-se fins diumenge 20, quan el Sabadell visitarà el Club Deportivo Numancia. És el cas de Dan Gurdiel, que està en la recta final de la lesió que va patir l'abductor fa 3 setmanes i que ja s'entrena amb el grup. Una Dan Gurdiel que precisament va participar dijous en un acte a la Nova Creu Alta amb l'equip Promo Racing de Moto2, amb qui comparteix patrocinador Serva Internacional. I en plana cultural, aquesta setmana arriba als cinemes Asbestas, la darrera pel·lícula del director Rodrigo Sorogoyen. També presenta el film belga Tori i Lokita, protagonitzat per 2 joves africans que lluiten per tirar endavant. D'altra banda, Marvel presenta Black Panther Wakanda Forever, on la mort de T'Challa provoca tot un terratrèmol. El sindicat CGT ha convocat aquest divendres una nova jornada de vaga a Renfe. Tot i la retirada d'UGT i Comissions Obreres, el Sindicat Espanyol de Maquinistes Ferroviaris, després d'una pujada salarial acordada entre l'operadora i els sindicats majoritaris, CGT ha mantingut la convocatòria. Demanar un augment dels sous vinculats a l'IPC real i titllar la millora acordada amb els sindicats d'engruna. Les afectacions d'aquest divendres han estat menors que dilluns. Tot i això, hi ha hagut usuaris que han optat per alternatives com l'autobús o el vehicle privat per desplaçar-se. Tot i la retirada dels sindicats majoritaris, avui, després de la de dilluns, segona jornada de vaga dels maquinistes de Renfe, ara com ara certa tranquil·litat, certa normalitat, però la previsió és que poc a poc es vagi complicant la situació, igual que va passar el passat dilluns. Els serveis mínims fixats des de les 6 i fins a 9:45 són del 66%, és a dir, passen 2 de cada 3 trens, i entre les 5, cosa que repetirà, fet que repetirà, entre les 5 i 9:45 del vespre. La resta de la jornada, els serveis mínims fixats són del 33% a Rodalies, és a dir, passarà 1 de cada 3 trens del que és habitual. En alta velocitat i llarga distància, els serveis mínims són del 72% i la resta circulen en horari habitual. Aglomeracions i retards, com diem, són els que s'esperen i molts usuaris han optat, quan han arribat aquí a l'estació de Sabadell Centre, per marxar, al veure que havien d'esperar prop de mitja hora, i han optat per alternatives com el bus o fins i tot el vehicle privat per arribar a la feina o als seus llocs d'estudi. Es que cada dia és lo mismo. Hay demoras, no hay trenes, en fin, ahora tengo que buscarme la vida porque no me apetece llegar tarde a la oficina. Ya está, quería llegar a una hora y no puedo llegar a esa hora. Ya tendrás que esperar no sé cuánto tiempo. No, lo que tengo que hacer es buscarme la vida, a ver qué hago. Pues irme a los catalanes o buscar un bus o ver què hago, no lo sé. Bueno, has sortit des de Manresa i has anat superlent. Hem trigat 1 hora des de Manresa fins a Sabadell i amb un retard espectacular. Com a tal, no hi ha hagut... O sigui, han sortit tots, però sí que hi ha hagut molta estona de retard. S'ha parat a Sant Vicenç de Castellet molta estona, després a Terrassa, bueno, una mica... No, los trenes han ido bastante bien y de momento no con malidad. El lunes sí que tuvimos problemas, con 1 hora y pico de retrasos, pero bueno, cercanía es lo que tiene, que cada día va tarde. Y bueno, no, nos tenemos que estar aguantando y con quejas y en general. Un día más. Un día más. De fet, ha anat millor que en altres dies, de moment, però jo crec que és perquè és l'hora punta ara i, per tant, no han fet els canvis aquests mínims que deien. Però després suposo que sí que hi haurà més problemes, per tant, bueno... De moment tot bé? No, en principi no, tot bé, sí, sí. En principi no, tot bé. De moment aquest ha vingut bé, el que n'hi havia que estaven, que no, no,
O sigui que no vindran, però el que ha vingut ara, perfecte, sense problemes. No, la verdad, yo no. Yo todo a tiempo, muy bien. Pel que fa a la gratuïtat del transport públic i les vagues de la Renfe, l'alcaldable per Sabadell en Comú, Joan Mena, ha parlat aquest matí sobre les possibilitats de futur d'aquesta infraestructura. Ja deia, no, per nosaltres el transport públic és una aposta fonamental, perquè és el transport que utilitza, i sobretot les rodalies, no, el transport que utilitzen la majoria dels sabadellencs i les sabadellenques. En aquest sentit, el que estem pagant ara són les conseqüències de molts anys de falta d'inversió en el transport de rodalies. Per una banda és incrementar la inversió en el servei de rodalies i per l'altra, doncs, agilitzar el traspàs de rodalies cap al govern de la Generalitat, evidentment, perquè el govern de la Generalitat també mantingui, no, aquest increment de la inversió en rodalies, que és fonamental perquè el servei funcioni. A més, Joan Mena també ha parlat sobre la importància que s'aprovin els pressupostos generals de l'Estat, que inclouen mesures com augmentar les pensions i el subsidi d'atur, el topall del preu de l'energia i el transport públic gratuït durant tot el 2023. Pel que fa a Catalunya, en Comú Podem estén la mà a Esquerra Republicana i inclouen les seves condicions per l'aprovació dels pressupostos tres iniciatives per Sabadell. Hi ha també tres elements que són fonamentals per Sabadell, que per això necessitem que s'aprovin també aquests pressupostos a Catalunya. Un primer és ampliar l'horari d'atenció mèdica al consultori del Poble Nou. No pot ser que hi hagi centres d'atenció primària de segona i centres d'atenció primària de segona a la nostra ciutat. Necessitem també, doncs, que es faci l'estudi de perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat fins a Castellar del Vallès. Aquesta és la gran alternativa ferroviària al quart cinturó i, per tant, si volem apostar per la Catalunya dels trens, passa també per perllongar els ferrocarrils de la Generalitat. I una tercera mesura que és també fonamental i que és un deute històric que té aquesta ciutat per rehabilitar el barri de Merinals, que és un barri, com sabeu, que és competència del govern de la Generalitat, que està abandonat des de fa molt de temps i que, per tant, els veïns i les veïnes estan patint aquesta incompetència per part de l'administració del govern de la Generalitat. Continuem amb més notícies d'àmbit local. El ple municipal del mes de novembre va aprovar una subvenció de 4 milions d'euros a la Universitat Autònoma de Barcelona amb l'objectiu de rehabilitar l'edifici de l'antiga fàbrica de l'art tèxtil per ubicar-hi la unitat docent de la Facultat de Medicina, on s'impartirà el grau d'infermeria. L'Ajuntament de Sabadell destinarà 4 milions d'euros a la rehabilitació de l'art tèxtil, on s'ubicarà el nou grau d'infermeria de la Universitat Autònoma de Barcelona. Així ho ha decidit el ple municipal d'aquest novembre. L'Ajuntament va comprar l'edifici l'any 2018 per 3,2 milions, als quals s'hauran de sumar els més de 400.000 euros que costarà la reforma exterior del carrer Quevedo. El nou grau d'infermeria ha començat a impartir-se aquest curs i, segons les previsions, es podria traslladar l'art tèxtil al curs 2026-2027, després d'una primera fase de rehabilitació de l'edifici per acollir la unitat docent. En aquesta primera etapa s'invertiran al voltant de 5,8 milions d'euros, 4 aportats pel consistori. L'objectiu del govern municipal és destinar l'espai al desenvolupament d'un campus urbà de ciències de la vida i de la salut a Sabadell, amb espais dedicats a formació i recerca del grau de Medicina i d'Infermeria, l'àrea de gestió administrativa docent, la biblioteca i l'espai d'incubadora i viver d'empreses. L'Ajuntament defensarà legalment la igualtat de gènere i els drets del col·lectiu LGTBI. Així ho aprovava el govern municipal en el ple d'aquest dimarts. Aquest reglament té un element pioner en matèria d'igualtat, permetre que el consistori es personi com a acusació popular en casos de violència masclista i LGTBI-fòbica. El ple municipal del mes de novembre ha aprovat el Reglament per a la Igualtat de Gènere i la Defensa i Promoció de les Persones LGTBI. Es tracta de l'instrument que permet la planificació de les polítiques municipals a curt, mig i llarg termini en relació a les polítiques de gènere i diversitat sexual. Un dels trets que fa diferenciar el de Sabadell de reglaments d'altres municipis és el fet que incorpora un article per permetre a l'Ajuntament personar-se com a acusació popular en els procediments penals que s'incoïn per violències masclistes i els col·lectius LGTBI. Els objectius d'aquest reglament són, entre d'altres, la promoció de la igualtat efectiva de dones i homes i la promoció i defensa de les persones LGTBI, l'eliminació de totes les formes de discriminació per raó de gènere, orientació sexual o identitat de gènere, la formalització i la publicitat del compromís del govern municipal per a la igualtat de gènere i per la defensa i promoció dels drets de les persones LGTBI.
D'altra banda, la mobilitat va protagonitzar el ple municipal. El consistori va aprovar el nou pla de mobilitat que estarà vigent fins al 2028. El ple també va donar llum verda a la moció de la Crida per reclamar el perllongament dels ferrocarrils fins a Castellar del Vallès i la proposta de Ciutadans que proposava excepcions a la futura zona de baixes emissions. El ple de novembre ha engegat el nou pla de mobilitat. Les línies estratègiques passen per garantir una mobilitat sostenible i segura, que passen per fomentar els desplaçaments a peu, en bicicleta i en transport públic en detriment de l'ús del vehicle privat. En els pròxims mesos s'hauran de concretar les mesures i aprovar-lo de forma definitiva amb vigència fins al 2028. El debat de la Ronda Nord, que s'ha posat sobre la taula de nou en les darreres setmanes, ha tornat al ple sabadellenc. L'alcaldessa Marta Ferrés ha demanat a Esquerra que reconsideri el projecte, tenint en compte la connexió amb Terrassa i un sistema de rondes que descongestioni el trànsit intraurbà. La moció de la Crida, però, apuntava en un altre sentit, el de reclamar el perllongament de la línia de ferrocarrils fins a Castellar del Vallès, una moció que va rebre el suport unànime dels grups. El ple també va aprovar la moció de Ciutadans, que proposava excepcions a la futura zona de baixes emissions de Sabadell, com una moratòria de 2 anys pels cotxes amb etiqueta A i de 5 pels cotxes amb etiqueta B. El grup Taronja va rebre el suport del PSC, Junts i Marta Morell, l'abstenció d'Esquerra i el vot en contra de la Crida. La llum, la màgia i la il·lusió seran de nou protagonistes a Sabadell després de 2 Nadals marcats per la pandèmia. La ciutat viurà intensament les festes amb un programa ple de propostes per a tota la família i també amb decoració al llarg i ample del municipi. Aquestes es van presentar aquest dimecres en un acte al Teatre Principal, organitzat per l'Ajuntament i amb col·laboració de Televisió Sabadell-Vallès. Sabadell viurà intensament les festes nadalenques amb un programa ple de propostes per a tota la família. L'encesa de llums tindrà lloc el dissabte 26 de novembre i comptarà amb una triple ubicació. A les 6 de la tarda al racó del Campanar, al centre, a les 7 a la plaça del Pi, al nord, i a les 8 a la plaça de la Creu de Barberà, al sud. La ciutat enguany reduirà una hora la durada de l'encesa per reduir en un 16% el consum d'energia. L'acte servirà per rebre el llaminer, que tornarà a ser un dels grans atractius del Nadal a Sabadell. La façana de l'edifici consistorial del doctor Robert es convertirà en un autèntic calendari d'advent cada dia de l'1 al 24 de desembre a 6:45 del vespre per preparar la nit de Nadal. A la plaça s'instal·larà la Fira de Santa Llúcia del 25 de novembre al 22 de desembre i del 27 de desembre al 4 de gener tornarà l'espectacle Somriu al Nadal, que amplia fins a 52 les funcions, incorporant nous personatges i cançons després de l'èxit de l'any passat. A la plaça del Gas hi haurà la Fira d'Artesans Fansa. En aquesta edició, amb la voluntat de reforçar encara més la màgia de les festes, s'ha editat una postal de Nadal on tothom podrà plasmar els seus desitjos per després col·locar-la als seus arbres com a element decoratiu. El carrilet de Nadal, que durant les vacances escolars recorrerà els eixos comercials de nord a sud i a la inversa, torna també a aquestes festes. El trenet del Parc Catalunya estarà en funcionament amb una decoració especial com a seu del carter reial i al Parc Central del Vallès s'instal·larà una fira d'atraccions. L'ambaixador de Ses Majestats s'instal·larà un any més a la Casa Duran i arribarà el 26 de desembre i s'hi estarà fins al 4 de gener de la mà de Sabadell Comerç Centre. Del 2 al 4 de gener, Fira Sabadell acollirà la Fira Reial, mostrant al públic tots els preparatius de l'arribada dels Reis. I el 5 de gener, la cavalcada amb el seguici dels 3 Reis d'Orient tornarà a recórrer els carrers de la ciutat, en aquesta ocasió de nord a sud. La crisi climàtica és cada cop més greu. Per tractar aquesta problemàtica s'està celebrant del 6 al 18 de novembre la COP27. És la 27a conferència de les Nacions Unides sobre el canvi climàtic que s'està celebrant a Egipte. A l'espera de veure quines solucions proposen els països per contrarrestar la crisi climàtica, avui ens acompanya l'informatiu el coordinador del comitè de l'Oxfam Intermón a Sabadell, Francesc Vives. Bon vespre, Francesc. Bon vespre, gràcies. Què s'espera d'aquesta cimera COP27? S'esperen moltes coses, però després la realitat és una altra. Vull dir, com totes les cimeres que s'han produït fins ara,
hi ha uns grans interessos en fer les coses ben fetes, en aportar diners, tot això, molt bones intencions, però després, a la pràctica, queden bastant menys del que es havia proposat. La crisi climàtica està sent una mica... està en l'ombra, no?, de la crisi econòmica que estem vivint. Bueno, la crisi climàtica ja porta temps que existeix, i aquesta crisi climàtica és nefasta per als països en desenvolupament, països que depenen essencialment de la natura, que tenen els seus conreus molt difícils. En aquests moments, a la banya d'Àfrica no plou des de fa pràcticament 4 anys, i a més, per culpa de la guerra d'Ucraïna, els aliments que importaven per poder subsistir s'han multiplicat i inclús n'hi arriben. Per tant, la crisi climàtica ja existia i la crisi econòmica encara fa que existeixi més forta aquesta crisi climàtica. Quines són algunes de les solucions que podrien proposar en aquesta COP27 que, si s'implementessin, contribuirien a reduir aquesta crisi climàtica? Evidentment, ja a Copenhague, ja fa uns anys, es va decidir que hi hauria 100.000 milions de dòlars per lluitar contra aquest canvi climàtic, contra aquesta crisi climàtica. Però amb els anys no s'ha aconseguit, inclús a vegades els governs, les institucions, mostren unes idees, unes xifres que no són reals, perquè diuen que han aportat molts milions, quan en realitat no han aportat aquests milions. Per tant, per començar, una solució seria aportar el que realment van decidir. I l'altra, més important encara, és que no facin pagar la crisi climàtica als països del sud, als països empobrits, perquè aquests no han generat, és a dir, el 50% de la població mundial tan sols aporta un 10% dels efectes d'hivernacle. Per tant, fer-los pagar amb ells. I com els fan pagar? Els fan pagar obligant-los a demanar préstecs, uns préstecs amb uns interessos, i per tant aquestes persones s'endeuten per poder fer front a la crisi climàtica que ells no han generat. Aquest seria el problema que existeix. No. Sí, més recursos i més transparents, i a més, diríem, directes per ajudar a aquests països, no per acabar-los d'enfonsar. Parlant de la transparència, ara vèiem fa uns dies la polèmica de que Coca-Cola sigui una de les empreses que està, no?, en aquesta COP27. Com ho valoreu això? Perquè al final és una de les empreses que més contamina. Lògicament, tant hi haurà la Coca-Cola, hi haurà diferents entitats. És a dir, valorem que si ells van amb bona fe a treballar contra aquest canvi climàtic, contra aquesta crisi climàtica, perfecte. És a dir, ja és hora. Que si ho fan sols per rentar-se la seva imatge, no. Que si hi són, és perquè realment volen canviar els paradigmes i volen canviar les situacions en què es troben, bàsicament. A nivell més individual, més municipal, què podem fer les persones en el nostre dia a dia per contribuir a millorar la situació? Lògicament, el primer que hem de fer és estalviar, és a dir, les tres regles famoses: reciclar, reutilitzar, no? Reutilitzar, serien les tres R's, intentar fer quilòmetre zero amb les nostres compres, és a dir, tot el que ja es coneixem, doncs, aplicar-ho, bàsicament. Des d'Oxfam aquest dissabte presenteu el mercat de les solucions que indignen. Què hi trobem aquí? Sí, les solucions que indignen és una manera gràfica de mostrar a la ciutadania de que fins ara els diners que han aportat serien una misèria per poder combatre aquesta crisi climàtica. I ho mostrem gràficament. Per exemple, es veuen unes botes d'aigua per lluitar contra les inundacions, un ventall per lluitar contra l'escalfament, una paleta d'aquella de la platja per lluitar contra unes, diríem, destruccions, unes terratrèmols. És a dir, per tant, són solucions que indignen perquè no s'han portat a terme com s'havien d'haver portat. I per això es diuen solucions que indignen, i ho mostrem clarament. Aquest és un acte que estarà obert a tota la ciutadania? Sí, per suposat. Des de les 9 fins a les 2 aproximadament estarà obert. Doncs recordem a tothom que aquest dissabte
a la plaça del Mercat a Sabadell podran assistir, no?, a aquestes conferències des d'Oxfam. I Francesc, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i esperem que amb aquesta COP27, sincerament, els països es comprometin a contribuir. Tant de bo a contribuir i a fer-ho bé. I fer el que prometen. Sols és això, és senzill. Esperem que sí. Esperem. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Obrim plana esportiva. El Centre d'Esport Sabadell havia de disputar aquesta setmana dos amistosos aprofitant l'aturada de la Lliga per la Copa del Rei. Dimecres havia de ser un partit d'entrenament davant el filial que va acabar suspenent-se i avui contra el Badalona Futur. Finalment, cap dels dos s'ha acabat celebrant, aquest últim, segons el club, per motius aliens a l'entitat. Així doncs, l'equip de Gabri s'ha exercitat amb normalitat aquest divendres a Sant Oleguer. Només Armando Corbalán ha quedat al marge per molèsties musculars. Els jugadors tocats tindran l'oportunitat de recuperar-se fins diumenge 20, quan el Sabadell visitarà el Club Deportivo Numancia. És el cas de Dan Gurdiel, que està en la recta final de la seva lesió que va patir a l'abductor fa 3 setmanes i que ja s'entrena amb la resta del grup. Una Dan Gurdiel que va estar present aquest dijous en un acte especial a la Nova Creu Alta amb l'equip Promo Racing de Moto2. Tots dos comparteixen Cerva Internacional com a patrocinador principal, qui va fer possible veure el pilot Xavi Cardalús i el director de Promo Racing Raúl Jara al costat de Gabri García i el jugador Arlequinat. Futbol i motociclisme, dos esports que a priori no tenen res a veure units per un patrocini, Laboratoris Cerva Internacional. Aquest ha estat el pretext per un acte molt especial celebrat aquest dijous a la Nova Creu Alta. Adán Gurdiel ha estat el jugador del Centre d'Esport Sabadell que ha intercanviat samarreta amb el pilot de Promo Racing de Moto2, Xavier Cardalús. L'acte, conduït per Sergi Garcés, va posar en valor les similituds i diferències entre els dos esports. Que quan un pilot va tranquil, sent a gust amb la moto, li surten les coses, ho ve tot a càmera lenta. És curiós, no? Però et dones compte de moltes coses. I el pilot que va una mica estressat al límit, la sensació de velocitat és molt alta. Llavors, la sensació sempre és alta, però ja et dic, quan vas tranquil i relaxat i disfrutant, sobretot gaudint, et va tota càmera lenta. Nosotros tenemos un rival enfrente que trata también de ponerte a ti las cosas difíciles y bueno, ya sabemos que sobre todo el tiempo, espacio en el fútbol es muy importante y de ahí que tengas que pensar mucho tiempo antes y tener las cosas ya claras para saber qué hacer cuando te llega el balón. L'entrenador Gabri García va acompanyar el jugador Arlequinat i el màxim responsable de Promo Racing, Raúl Jara, era l'acompanyat del pilot andorrà. L'acte va acabar amb una imatge curiosa, un pilot de Moto2 xutant a porteria. I tot a punt per la 18a edició del festival El Petit, el Festival Internacional d'Arts per la Primera Infància. La programació arriba a la majoria d'edat i proposa més d'una vintena de propostes artístiques per a infants de 0 a 5 anys i les seves famílies arreu del territori català. Per parlar-ne, avui ens acompanya a l'informatiu la directora i coordinadora del Festival El Petit, Eulàlia Rivera. Bon vespre, Eulàlia. Bon vespre, moltes gràcies. Explica'm, quin és l'objectiu d'aquest Festival El Petit? Bé, com diu la paraula, el petit, apropar les arts escèniques a la primera infància i les seves famílies, a nens i nenes de 0 a 5 anys. 18 edicions, quina és la clau de l'èxit? Jo crec que la col·laboració, el fet de que cada cop més anem posant al centre els nens i les nenes, i sobretot aquests més petits, no?, en els primers anys de vida, i també la col·laboració de tantes ciutats que s'han apuntat al festival i que treballem de manera col·laborativa, no? Som 11 ciutats i això permet mantenir uns nivells de qualitat i propostes artístiques internacionals que d'una altra manera no seria possible. Propostes artístiques internacionals, com deies, que arriben també a Sabadell, no? Quines són algunes de les activitats més destacades que podem trobar a la programació? Bé, a mi no m'agrada destacar-les, però podem parlar, doncs, per exemple, de Claire, que és un espectacle que passa justament aquest dissabte per la sala, per Sabadell, i és una companyia holandesa, una companyia de dodans, amb una proposta de colors, de joc, de dansa amb pintura, no?, i elements, i per tant és una proposta molt rica, no?,
i amb una aproximació molt gran amb el públic, tot és molt proper, no? Que això és una característica que té el petit. Què els hi aporta als nens aquesta proximitat amb les arts escèniques? És que la proximitat és imprescindible amb els nens tan petits, no? Perquè els nens, jo sempre dic que no, els nens no veuen un espectacle o una proposta escènica, sinó que la senten i la viuen amb tot el seu cos, no? Per tant, hem d'estar molt pròxims a ells i tenir públics reduïts, de manera que pugui ser una cosa molt calmada, molt cuidada i mantenint i sent molt rigorosos amb el ritme que aquests nens necessiten, no? Del 12 al 27 de novembre es podran veure diferents propostes escèniques o artístiques a diferents punts del territori català, però hi ha una col·laboració que volia puntualitzar, que són amb els centres penitenciaris. Explica'm com ha estat aquesta experiència. Bé, el festival, sempre diem que el festival té diferents potes, no? Una és la cultural, amb la proposta de les arts, però també entrar les arts en el camp de l'educació o entrar les arts en temes socials, no? Perquè entenem que les arts són transformadores. I per tant, un dels eixos que ens vam plantejar és, ostres, hi ha pares interns que no tenen aquesta possibilitat de compartir amb els seus infants, no?, el món de la cultura, i les mares davant res igual, no? I per tant ens vam proposar aquest repte que ja hem començat i que n'estem molt i molt contents d'aquesta col·laboració, no? Perquè els nens i nenes tenen tots els mateixos drets, no? I tots tenen dret a la cultura, tal com diu l'UNESCO. Les 11 ciutats que col·laboren, no?, o que es coordinen per dur a terme aquest festival, com es coordinen, com es gestiona, no?, tota aquesta col·laboració? Bé, el que fem és fer, des de la direcció artística del festival, es trien un seguit d'espectacles, i tant internacionals com nacionals, no? Com proposta, per exemple, d'un espectacle d'any, estrenem un espectacle d'un artista català que l'acompanyem durant el seu procés de creació. Llavors el que fem és compartir això amb tots i des de la producció del festival muntar la ruta, no? La gira, perquè això sigui possible, no? Per tant, depèn, doncs, de quin tipus d'espectacles vol cada un d'aquests participants d'aquestes ciutats i també del cap de setmana que ells poden programar, doncs, en funció d'això anem fent un puzzle, que se'n diu, que no és fàcil, però que amb bona voluntat s'aconsegueix. Doncs, Eulàlia, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i bé, molta sort i felicitats per arribar a la 18a edició. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. És divendres i la cartellera es renova. Aquesta setmana ho fa amb Asbestes, la darrera pel·lícula del director Rodrigo Sorogoyen. També s'estrena el film belga Tori i Lokita, protagonitzat per dos joves africans que lluiten per tirar endavant. La factoria de Marvel presenta Black Panther Wakanda Forever. ¿Tú por qué no firmaste? Dímelo con el corazón en la mano, ¿por qué no firmaste? ¿Por qué esta es mi casa? El realitzador Rodrigo Sorogoyen dirigeix Asbestes. Els protagonistes són l'Antoine i l'Olga, una parella francesa que ja fa temps que viu a un poblet de l'interior de Galícia. Porten una vida tranquil·la, però la seva relació amb la gent de la zona no és idíl·lica. Un conflicte amb els seus veïns farà que la tensió creixi al poble fins a arribar a un punt de no retorn. ¿Verdad que me estaban? Loquita, despierta. Loquita. ¡Sí, ya voy! ¿Queréis comer antes de iros? No, déjalo. ¿Y tú, de vuelta a las 10? Sí, sí. Tori i Lokita són un nen i una noia adolescent que viuen a Bèlgica. Tots dos van arribar sols de l'Àfrica i els uneix una forta amistat. Aquesta relació els ajudarà a fer front a les difícils condicions del seu exili. ¿Cómo voy a llamar ahora a mi hermano? Cállate, cierra la puerta. Cada vez que digas quiero, te llevas una. Solo aquellos que más han sufrido pueden ser grandes líderes. La mort del rei T'Challa provoca un terratrèmol a Black Panther, Wakanda Forever. La reina Ramonda i els altres membres de la cort lluiten per protegir la nació de la ingerència de les potències mundials. Els ciutadans de Wakanda s'esforcen per adaptar-se a una nova etapa i, mentrestant, els herois han d'actuar units per forçar un nou destí per al regne. Demuéstrales
quiénes somos. El grup Taelus ha presentat Bossa d'aquí, un projecte que té la finalitat d'acostar als infants i adolescents al consum d'alimentació responsable. Sota la premissa Mengem bo, fem música i som escola, el programa apropa artistes coneguts del panorama musical del territori als espais de lleure de les escoles que tenen un compromís amb els productes de quilòmetre zero i són sostenibles i, a més, ofereixen alimentació saludable. Bossa d'aquí neix amb l'objectiu de fer difusió dels menjadors escolars que treballen en productors i comercialitzadors del país amb la missió de fer arribar els aliments de proximitat dels nostres camps i de la nostra mar als menjadors de les escoles de Catalunya. Els millors músics joves del país seran ambaixadors d'aquest model de proximitat on la qualitat sempre va per davant del preu. El projecte es desenvolupa sempre en horari de migdia, de menjador, sense afectar l'activitat lectiva curricular a través d'una xerrada i col·loqui amb un dels principals músics del nostre país que compartirà una hora amb l'alumnat. Els directius de l'escola, els responsables de càtering i de cuina, els alumnes, els músics, els alcaldes i regidors, tots tenen un paper determinant en aquest projecte que culmina amb el lliurament del certificat a l'escola que demostra que estan fent una bona feina amb l'alimentació dels infants. El pròxim dimarts, 22 de novembre, el projecte de Taelus es desplaçarà fins a l'escola Pi d'en Xandrí de Sant Cugat del Vallès amb la guanyadora d'Eufòria, la cantant Mariona. Els centres hagin volgut apostar d'una manera molt clara per aquest tipus d'alimentació, que haguem pogut integrar-hi dos centres públics i també la llar d'infants municipal. Avui dia assolellat i amb temperatures suaus, els companys del Servei Meteorològic de Catalunya ens ofereixen ara la previsió per al cap de setmana. Hola, aquest divendres ens hem trobat a Barcelona amb un temps bastant tranquil, la presència de pocs núvols que veiem a través de les imatges del Meteosat, núvols que venen de mar cap a terra, que deixen el cel localment més ennuvolat, i aquests núvols van en augment. De fet, poden encara deixar alguna precipitació al que resta d'aquest divendres, i és que hi ha una pertorbació situada cap al sud de la península Ibèrica. Deixarà més pluja durant les properes hores cap a la costa de l'Ebre, però també Terrasquilló pot caure encara algun ruixat fins dissabte al matí a la demarcació de Barcelona, amb vent de gregal que pot deixar algun cop fort cap a la costa, aquí amb més onatge, i més clarianes, això sí, cap a l'interior, amb temperatures mínimes més altes. A la tarda, molts d'aquests núvols ja es trencaran, tindrem una tarda més tranquil·la, sense precipitació i amb temperatures sense canvis importants. I a mitjà termini, potser el més destacable és que tindrem encara alguns núvols aquí, cap al sector de la costa, i dimecres i dimarts, més aviat, arribaria un front amb temperatures més baixes. És tot des del Meteorològic de Catalunya. I això és tot. A continuació, no us perdeu l'estrena de Bossa d'aquí. Nosaltres tornem dilluns amb tota l'actualitat. Moltes gràcies, bona nit i bon cap de setmana.